L'exercici ens dona 3 vectors i ens demana si són linealment dependents. També ens poden demanar si existeix dependència lineal. O també ens poden demanar si un vector és combinació lineal dels altres, o si uns vectors formen una combinació lineal. Aquests tres conceptes volen dir el mateix. I per tant, el que nosaltres buscarem és la condició que s'ha de complir perquè existeixi dependència lineal. Si aquesta condició no es compleix, llavors seria vectors linealment independents, o que no hi haurà dependència lineal. Doncs bé, perquè hi hagi dependència lineal, en aquest cas entre els vectors u, v baixa i w, que un dels vectors sigui igual a la suma dels altres i aquests altres estiguin multiplicats alhora per un terme, alfa i beta en aquest cas, on alfa i beta són números reals. Vale? Per tant, si es compleix aquesta igualtat, els vectors seran linealment dependents i si no es compleix, els vectors seran linealment independents o no hi haurà dependència lineal. Per cert, deixa'm els teus dubtes al link de la descripció, dona'm un like al vídeo i subscriu-te al canal per veure més vídeos. Anem a aplicar el cas concret que tenim. Per aplicar el cas concret que tenim és substituir les variables de la fórmula que ens dona l'enunciat. En aquest cas són els tres vectors, per tant ens quedarà 1 menys 1, 4 igual a alfa per 2, 1, 3 més beta 1, 0, 0. Llavors ens trobem amb aquesta equació on tenim dos incògnites, alfa i beta. I per tant, per poder veure si hi ha o no dependència lineal, el que hem de fer és veure si es compleix la igualtat. I per veure si es compleix la igualtat, el que hem de fer és trobar dos valors, un per alfa i un per beta, tals que, posats en aquesta fórmula, es compleixi la igualtat. Com fem això? Doncs ara el que hem de fer és aïllar alfa i beta, per tant, primer hem de simplificar l'expressió. Si ens fixem, aquesta equació no és una equació normal, és una equació vectorial. I una cosa que es poden fer amb les equacions vectorials és separar-la en diferents equacions, una equació per cada component del vector o dels vectors. En aquest cas, tenim vectors de 3 dimensions perquè tenen 3 components, x, y i z, i això vol dir que podem separar l'equació en 3 equacions. Una equació només pels números de les x, una altra equació només pels números de les y i una altra equació només pels números de les zetes. El que farem és separar aquesta única equació en 3 equacions, una per cada component dels vectors, però si ens fixem com l'alfa i la beta les tenim fora dels vectors, les podríem mantenir fora, però potser ara al principi és més senzill ficar-les primer dins dels vectors i a l'hora de separar-los per components serà més fàcil. Llavors, com fiquem els numerets alfa i beta dins del vector? Doncs un número per un vector és multiplicar aquell número per cada component del vector. Alfa per 2, alfa per 1 i alfa per 3. Beta per 1, beta per 0 i beta per 0. De tal forma que ens quedarà 1 menys 1, 4, igual a alfa per 2 és 2 alfa, alfa per 1 és alfa i alfa per 3 és 3 alfa. Més el segon vector que és beta, 0 i 0. I ara sí, podem separar en 3 equacions. Una per les x, una per les y i una per les zetes. Les x, que són la primera component de cada vector. 1, 2 alfa i beta. Per tant, ens quedarà 1 és igual a 2 alfa més beta. La segona equació serà les segones components. Menys 1, alfa i 0. Per tant, ens quedarà menys 1 és igual a alfa més 0. I la tercera equació serà 4, 3 alfa, 0. Ja tenim un sistema de 3 equacions amb dues incògnites. Com tenim, en aquest cas, menys incògnites que equacions, es pot resoldre. La primera equació que podem fer, podríem aïllar la beta, perquè és la que està sola, més simplificada, i deixar-la com a 1 menys 2 alfa. De la segona, si ens fixem, ja trobem directament un valor d'alfa, i alfa val menys 1. I per tant, aquesta alfa podríem ja ficar-la a les altres equacions per veure si es compleixen. Per exemple, a la segona equació trobaríem un valor per beta, que seria 1 menys 2 per menys 1, que és 2, i quedaria 3. Beta valdria 3. I a la tercera equació quedaria 4 igual a 3 per menys 1, que és menys 3. I aquí és on veiem que això no pot existir. 4 no és igual a menys 3, per tant, aquesta igualtat no es compleix i per tant el sistema no es compleix. Això el que ens diu és que no existeix una solució per a aquest sistema. Aquest és un sistema incompatible, no existeixen solucions. Això ens diu que no hi ha solucions per a aquest sistema. No hi ha un número, en aquest cas d'alfa, que ficant-lo a cada equació es compleixi cada equació. En aquest cas pot fer que es compleixin dos, però la tercera no. No existeix solució. I si no existeix solució a aquest sistema, vol dir que tampoc existeix solució a aquesta equació més general, i si no existeix solució a aquesta equació, tampoc aquesta, que és la mateixa, i això implica que no es compleix la condició de dependència lineal, i això ens diu que els vectors són linealment independents. També podem dir que no existeix dependència lineal entre aquests vectors.